ja te'ls pots mirar ben bé i guardant proporció, buscant si pots de millor. Ves buscant un temple nou, comprès sense ral ni sou, que haja existit tan hermós que jo te dic, a fe de dos, si el trobes ja faràs prou. No es veu cap muntanya, ni la mar tampoc. Les cases el volten pels quatre costats i els sorolls arriben gairebé apagats. Allí s'hi respira una intimitat, com si us trobéssiu en un quarto tancat. Carrer estret, llarg i plaent, on bon punt apunta el dia, gentilment i amb simpatia ja hi somriu la nostra gent, i el carrer llarg i polit, plàcid, franc i amb simpatia renovella cada dia llurs afanys i amb bon delit. Vaig néixer a Malgrat. Els meus pares vivien a Barcelona i anaven a passar els estius en aquest poblet de la costa catalana. I com que jo vaig venir al món en l'agost de 1887, vaig néixer en la casa de camp. En un dels estanys hi havia una illeta i una cascada, i darrere la cascada, ja en terra ferma, s'aixecava una glorieta rústica. En Malgrat relaciono sempre tots els somnis encantats de la meva infància. Malgrat en plana ubèrrima s'estén i les feixes ens parlen de la rica abundor de bons fruits, que es multiplica cada any sense conèixer esgotament. Blat de moro, enciam, patates i mongeta, tomàquets, bledes, pèsols i escarola. Bastida sobre una planura que és sòlida continuació de la del mar. Tots els vents hi passen en tan ampla volada com per al mar mateix, llevat del Cers, del qual està resguardada per un escamot de muntanyoles. Bell sojorn d'estiu. Les cases no hi estan encongides, ans folguen a ple per tots cantons. Cadascuna té el seu jardí esbarjós i, quan un home circula pels carrers, encén el dolç veïnatge, que es manifesta per alguna expansiva i amigable olor, ja de lilà, ja de cinnamon o ja d'altres plantes florides. Fent i desfent, vaig aprendre de fer punt i garbeta. El pessic, la petxineta, ondes, trenes i fistons. L'empatronada reprendre. Nuar, fils, boixets, omplir-ne. Sobretot, compte tenir-ne. D'estirar ben bé els cordons. Apa, boixet, feu cric-crac, que en soc la puntaire, la més feinaire de tot Malgrat. La Barretina és un cafè on hi havia hagut un Orfeó que portava aquest nom. Segueix sempre aquest carrer. És una mica llarg. Al capdamunt trobarà una plaça. En aquesta plaça hi ha la Lira, o sigui, la Barretina. Sí senyor, això mateix. Em sembla un cafè magnífic, fosc, afumat, amb una llum entre rogenca i verdosa. Al voltant de les taules, la tertúlia habitual de la gent de la població. N'hi ha 4 que juguen al dòmino, amb una gran lentitud i una accentuada prosopopeia, per causar l'impressió que reposen de bo, de bo. Salut i sempre avant, hermosa vila, que en nostra costa, com cap més tranquil·la, d'entre ton clos t'aixeques arrogant. Si el treball t'ha fet tan gran i tan noblida i t'ha portat la pau i tan riquida, segueix com fins avui. Ves treballant.